Max el lladre? No és missió impossible? Hola, hola, amiguet. On és el robí dels nassos d'Aibu Xinxó? Aconseguir el robí màgic. Però Fins que cobren vida. És que se m'ha assecat el vent. Tinc el braç encallat. Les joguines. un d'aquests ossos té un robí amagat a dins. Jo he de trobar-lo. Joguines, la missió està en marxa. Hem d'ajudar! Permet-me que em calculi les probabilitats d'èxit. Perdó, m'he congelat. Una aventura fascinant. Joguines, toca reunir els ossos. Estic volant. Els tenim tots. Oficial heroi! L'Ossetpo, la llegenda del robí màgic. Tot pau, amor i felicitat. Estrena als cinemes el 29 de setembre.